I ara passejarem per la nova aplicació gratuïta per telèfons mòbils que convida a conèixer els racons més singulars del paisatge urbà de Barcelona. Inclou unes 200 localitzacions que cap barceloní ni cap turista no s'hauria de perdre de la nostra ciutat. Una de les dues façanes no és real, però per què? Justament per resoldre dubtes com aquest, l'Ajuntament ha creat una nova aplicació per a telèfons intel·ligents. D'aquesta manera, els ciutadans poden obtenir informació sobre el que els envolta i, en aquest cas, saber que qui els vigila des dels balcons són personatges tan coneguts com Macià o Tarradellas. L'aplicació divideix la informació en 3 grans blocs: façanes, paisatges urbans i botigues. Els usuaris podran esbrinar, per exemple, que els forats a la façana de l'església de Sant Felip Neri són marques dels bombardejos que va patir la ciutat el 1938, o perquè la Font de Canaletes rep aquest nom. Tot plegat una iniciativa desenvolupada per Paisatge Urbà que ajuda a descobrir els elements més singulars de la ciutat. De moment, aquesta aplicació només està disponible per dispositius electrònics d'Apple. Això sí, a partir del mes vinent es podrà utilitzar amb tots els telèfons intel·ligents. Ara bé, la tecnologia no està renyida amb la tradició. Són pare i fill, o dit d'una altra manera, tercera i quarta generació. Fa 89 anys que es va obrir la barreteria Ubac i és una de les recomanacions de l'aplicació. A mi, personalment, em fa molta il·lusió. La botiga és una botiga emblemàtica, fa molts anys que hi és. No som un monument històric, però portem 89 anys, que vull dir que ja en són uns quants. L'aplicació conté més de 200 imatges i és totalment gratuïta.